persones de dretes i que fan costat als seus mitjans. És a dir, estic parlant dels privats i faré també una reflexió sobre els públics, no? Però d'una manera, vull dir, tradicional, molta gent d'esquerres ha pensat que tenen que existir els diaris d'esquerra però que els tenen que pagar els altres, i això és una mica complicat perquè els altres estan pagant sobretot diaris de dretes. Els poders fàctics econòmics, sobretot, vull dir, i això ho hem viscut. Sobre els mitjans públics, jo diria que funcionen d'una manera possiblement més raonable o més equilibrada, però també diria que en concret aquí a Catalunya, en el moment que va guanyar el tripartit, o que es va fer el tripartit, van fer un repartiment intern de competències respecte a qui administrava els mitjans públics aquí a Catalunya, i que després a la pràctica això també ha quedat d'una manera, en cert sentit, una mica esbiaixada. Vull dir, no, els mitjans públics de Catalunya no estan centrats. Jo crec que des de l'administració no es té que intervindre en les línies editorials de TV3 o de Catalunya Ràdio o aquestes qüestions, però vull dir sí que es té que garantir un cert equilibri proporcional a lo que és l'ampli ventall d'opinions que hi ha al país i a l'ampli ventall també d'opinions en particular també que representa el tripartit, i jo diria que hi ha una diferència de centre de gravetat entre el que fan els mitjans públics i el nostre país real. No vull comentar més coses sobre, perquè el tema d'avui no era aquest dels mitjans de comunicació, sinó que tenien que parlar aquests senyors, i sobre la desafecció. I sobre la desafecció sí que remarco a títol una mica de resum final o de petit comentari 3 o 4 coses que jo diria que han estat planejant com qüestions importants. Primer, la reflexió de que hi ha una crisi que és més de persones concretes que no d'institucions. Vull dir, en el tema de la llunyania que hi ha entre opinió pública i vida política. I jo diria que també ha planejat molt un argument que crec que és sòlid i que directament també han expressat la seva adhesió a la idea de la manca d'un relat una mica coherent, i això té relació amb el que parlàvem ara, per part dels dos governs d'esquerra que hem tingut aquests darrers anys. Però que en qualsevol cas les objeccions essencials són més bé contra l'actuació d'algunes persones, perquè també és evident el que deia la senyora Batet, no es poden generalitzar ni tan sols respecte al tema de les persones, desqualificar de manera genèrica, però que hi ha més objeccions per part de l'opinió pública respecte a coses que fan les persones que no pas al comportament de les institucions, una mica com idees. Segon, una segona idea que jo crec que ha sortit aquí amb una certa claretat és la percepció de que s'ha allunyat més la classe política de la sensibilitat del carrer que no passa a l'inrevés. És a dir, en cert sentit de la paraula, i també per dir-lo amb una paraula periodística que no és ajustada, hi ha una certa decepció i molta gent considera que hi ha una certa traïció a alguns principis una mica de fons per part d'algunes de les forces polítiques quan arriben al poder. Però vull dir, la paraula traïció la dic de manera provocadora perquè no sé exactament la bona definició, però sí que no ha estat una situació simètrica. S'ha allunyat més del carrer la gent que mana que no la gent del carrer, que al final el que sí que ha quedat és al final s'ha desentès o ha dit que fins aquí havíem arribat. Tercer, hi ha una gran coincidència de que estem patint, la paraula és patim, una aliança de fet, una conxorxa de fet que existeixen entre una part del que podríem anomenar la política professional i els mitjans de comunicació. Els mitjans no estan fent prou la feina de contrapès i jugant molt al costat dels polítics professionals, en definitiva han produït un desequilibri del que podríem anomenar la possibilitat de tenir una vida democràtica amb els elements crítics amb un nivell
rellevant o amb un pes una mica rellevant en la reconducció de com es porten els afers públics. Jo diria també que, perquè també ha sortit per aquí, que un problema també dels problemes que hem comentat aquest matí aquí és, en cert sentit, una crisi dels partits, perquè alguns partits, sobretot, estan molt més preocupats per guanyar les eleccions i per arribar a governar que no pas per expressar amb nitidesa i defensar els seus principis o les seves línies ideològiques, i que amb aquestes conductes han subvertit, al final han desorientat i han fet perdre el nord i les referències, les coordenades, una mica a tota l'opinió pública respecte al paper i les funcions de la justícia. I jo diria també que també ha estat bastant unànim, directe o indirectament, la consideració de que hi ha que hem patit d'una manera bastant regular, perquè això jo diria que no és un tema de l'esquerra, però que també ho viu l'esquerra d'una manera important, la manca de coherència respecte al que creu i predica. Algú ha parlat, i jo diria que amb una certa finesa, de la manca d'autenticitat quan s'enfrenten una mica les coses. Han sortit moltíssimes coses més, però sí que tinc la impressió que una mica va per aquí una mica la reflexió, més enllà també del que jo havia comentat abans a l'obrir el debat sobre una mica la percepció de si la desafecció excepcional era una qüestió molt ampla i de cabdal o era matisable que existeix però no hi ha per tant, perquè ja són altres problemes que en definitiva són més greus i que estan enterbolint la deguda flexibilitat i fluidesa de la vida política aquí al nostre país i a casa nostra. Molt bé, moltes gràcies. Tinc que agrair públicament les tres intervencions i tinc que agrair també públicament, ho faig de tot cor també, les aportacions que han sortit de la sala. Tinc que fer un anunci. Fem ara un tall de 5 minuts per estirar una mica les cames tots després d'aquesta tacada de 2 hores molt llargues que hem tingut de feina, i ara a les 12 tindrem l'entrega dels guardons de la UPEC i l'acte bastant breu, però l'acte significatiu de cloenda dels treballs que s'han anat fent en aquesta universitat progressista en els darrers dies. Dit tot això, ja solament em resta també agrair-los personalment a tots vostès la seva atenció i el nivell de tot el que hem tingut el plaer d'escoltar també avui aquest matí. Moltes gràcies, senyors.